Ei, què passa? Com esteu? Bueno, avui tornem amb la secció de Tier Maker. Avui vos porte el primer disc de Cactus, de mateix nom, Cactus, i com sempre tenim les mateixes categories de l'altre vídeo. I este disc que m'encanta com va començar Cactus. Va ser un primer disc, està molt currat, m'encanta perquè té curro, no pareix un disc de primer d'un grup, està molt guai. I no res, anem a fer-ho picadet, a veure si podem fer un poc més picadet que l'anterior i anem allà, comencem si voleu. Comencem amb Cactus Style, la intro que me flipa moltíssim, és molt rap dur, amb una base, un rapper com és el de Mudo i una bona presentació de lo que és el grup. A mi m'encanta, me pareix un macle de primeres, me pareix meravellós. Passem a Jo sé que és volar, hi ha participació de Samantha i companyia. Està molt xula, és un temacle també diria jo, és molt xula, té un ritme guai. M'encanta la combinació del de Mudo i Samantha, a mi me flipava la combinació d'estos dos en el primer disc, saps? Jo sé que és volar la ficaria per davant de Cactus Style, perquè Cactus Style al final se queda curteta en un minut i poc. I Jo sé que és volar ja és una cançó més completa i tal. Vale, guai. Fusta, directament. Fusta, aquí no ha ballat Fusta a totes les orquestres, a tots els DJs. Al Festjoc, qui no ha ballat Fusta al Festjoc? Fusta, què li anem a fer? Fusta no se pot discutir. És una de les millors cançons de música valencià, vos ho dic en sèrio, a mi m'encanta, me pareix un tema que és molt bo. Estem vius té un rotllo molt xulo, una bona combinació també, com parlàvem abans del de Mudo, Samantha i tal, a les veus. M'agrada molt, però no sé si ficar-la... Sí, anem a ficar-la en temacle també, està molt guai. Anem a plenar el temacle, però està molt guai, està molt bé. La ficaria... Jo sí que la deixaria l'última de temacle, perquè està xula, però Cactus Style és que m'agrada molt com comença el disc, i Jo sé que és volar me pareix superior. Vale, passem a Cactus si voleu. Cactus és una cançó amb molt de ritme, però me pareix la més fluixeta de totes. Anem a ficar de nye, però nye d'un discarro que són totes meravelloses. M'encanta. Còctel de pinya és que té un ritme tan pegadís, la tinc sempre pegada al cap. Sempre que escolto el disc se me queda pegat Còctel de pinya. És meravellós. La ficarem en temacle segurament per davant d'Estem vius, ahí, i no sé si per davant de Cactus Style, i Jo sé que és volar, no sé què fer ahí. Per davant o per darrere de Jo sé que és volar. No sabria dir-vos, Vinga, va, què collons. Anem a ficar la primera, Còctel de pinya, primera de temacles. ¿Vale? Hardcore és un mix d'una cançó del de Mudo que va treure... Crec que va estar ahí més o menys el mateix any, no sé si va ser el mateix any, crec que sí, que va treure el primer disc Cactus i el disc en solitari el de Mudo, que vos el recomano molt, està molt xulo. Per si vos agrada el de Mudo en Cactus, vos encantarà el de Mudo en solitari. Hardcore m'encanta, com no, tots a temacles, ja van. Per davant d'Estem vius, m'agrada molt. Sí, per davant de Cactus Style. Que la lie. Ahí. I no sé si per davant de Jo sé que és volar, perquè m'agrada molt el rap del de Mudo, m'agrada molt com rapeja. M'encanta. Anem a deixar-la ahí, va. Mos queda una, En ser d'un lloc està molt guai també, però la tinc que deixar així, la tinc que deixar en nye, perquè en temacles tenim un nivell que jo crec que En ser d'un lloc està molt bé, però crec que no arriba al temacle. Això sí la ficarem la primera de nye. Vale, pues això és tot, això és el que volia fer jo en esta sessió, una sessió picaeta. D'ací una setmana gravarem entrevistes de nou. Suposo que en el canal la tindreu d'ací 2 o 3 setmanes.
sí, d'ací dos setmanes espero que tingueu una entrevista al canal, perquè gravaré diverses la setmana que ve. Doncs d'ací un parell de setmanes espero que ho tingueu ja per ahí. Així que no res, subscriviu-se si voleu, que ho esteu fent, però jo vos dic que ho feu. I no res, se veiem en el pròxim vídeo.